Hola xingus, què tal esteu? Avui conversarem de com saludar en coreà i com saludar a Corea. No marxeu perquè comencem en res. Annyeonghaseyo! Avui tornem a un nou vídeo al canal després d'unes setmanes d'inactivitat i que us servirà per quan viatgeu a Corea o simplement per quan conegueu una persona coreana. Així podreu evitar el xoc cultural i sabreu com afrontar aquestes primeres impressions tan temudes que a vegades fan que ens posin la creu. Aprendrem algunes frases junt amb les postures i les actituds corresponents per cada un dels casos. Aquí és superimportant en la cultura coreana sempre la persona que tenim davant. Amb això vull dir que no és el mateix que ens dirigim a una persona de més edat o a una persona de menys edat, o una persona que té un estatus social diferent al nostre. Si anem a lo segur, la salutació que més funciona i la més comú és el Annyeonghaseyo, que és la que faig servir jo al principi dels vídeos i que significa ni més ni menys que hola, com estàs? La podreu veure o aquí o aquí, encara no estic segur d'on la posaré. Si us esteu preguntant per la romanització, dir-vos que tranquils, ja la posaré a la caixa de descripció o per la pantalla. Centreu-vos més en com es pronuncia i el to que fem servir per pronunciar-ho. Com utilitzem aquest Annyeonghaseyo? Com haureu vist, en la majoria de dorames sempre va acompanyat d'una reverència. És supercomú en coreà i a Corea quan saludes facis una reverència. I per despedir-te, i per donar les gràcies, i per quan vas al bany i tot. O sigui, no ens enganyem. Ara bé, aquesta reverència canvia quan tenim una persona més gran o una persona coneguda o una persona no coneguda davant nostre. Davant d'un amic o una persona que més o menys podria tindre la nostra edat, faríem el Annyeonghaseyo amb una lleugera inclinació del cap, com acabo de fer jo ara, però en aquest cas mantindríem la mirada. Annyeonghaseyo. Si estem davant, en canvi, d'una persona més gran o d'un estatus social més alt que el nostre, aquí frena que la cosa ja canvia i bastant. A Corea és superimportant l'estatus social, l'edat que tens i tot. Contra més alt sigui l'estatus social o més gran sigui la persona que tens davant, més inclinació tindrem que fer a l'hora de fer la referència. És a dir, ja no valdrà només amb l'inclinació del coll cap endavant, sinó que tindrem que fer inclinació amb el tronc. Annyeonghaseyo. A més, tindrem que evitar la mirada fixa. Per què? Perquè mirar directament als ulls d'una persona d'un estatus superior o d'una persona més gran a Corea pot ser interpretat com un desafiament cap a aquella persona. I no volem això. No volem que a la primera de canto ens fiquin la creu. Llavors, els nens, com els saludem? Us estareu preguntant. També li podem dir Annyeonghaseyo als nens amb un somriure més de carinyo, no tan formal, o inclús li podeu dir Annyeong mentre moveu la mà. Exemples. Annyeong. Annyeonghaseyo. Què passa si l'altra persona ens dona la mà? Us estareu preguntant. Doncs, bueno, aquí ja és una mica més complicat. En aquest cas, simplement no estirem la mà i li donem la mà com faríem aquí a Catalunya, a Espanya o a 200 llocs de tot el món. Aquí el que fem és, tenim la mà amb la que anem a saludar i la mà amb la que no saludem. La mà amb la que no saludem aguanta el canell de la mà que anem a fer servir per saludar. I llavors saludem. I si ho fem amb una lleugera inclinació cap endavant, encara millor que millor. Ara bé, la pregunta és, realment nosaltres li tenim que donar la mà a una persona que tenim davant? En aquell moment, iniciem nosaltres el contacte, l'inicia l'altra persona. Qui és el que té que iniciar en aquell moment dubitatiu que tenim? Bé, us he de dir que depèn del moment, depèn de la persona i depèn de la situació en la que esteu. Si, per norma general, si és una persona més gran que vosaltres mai podreu iniciar
la salutació. Vosaltres us tindreu que esperar que aquesta persona decideixi si us vol donar la mà o no. Si us fa el gest de donar la mà, vosaltres li tornareu tal com us he ensenyat. I amb l'inclinació cap endavant. Si decideix la persona no donar-vos la mà, directament li feu la reverència, li dieu annyeonghaseyo i no insistiu més. Perquè si no seria una falta de respecte cap a aquesta persona gran o d'estatus social superior al vostre. Si és una persona de la meva edat, puc? Sí, òbviament. Si és una persona de la teva edat o del teu estatus social, esteu equiparats. Aquí pot iniciar la salutació qui vulgui. Si estem en un negoci o una universitat i ens donen una targeta d'aquestes de contacte o volem entregar una targeta, com ho tenim que fer? Bé, doncs aquí hi ha dues maneres de fer-ho. Una és subjectant la tarja pels dos costats, una amb una mà a un costat i amb l'altra mà a l'altre costat, i entregant-la, o la següent és entregar-la amb una mà, et subjectes amb l'altra mà el canell com per saludar, però aquest cop per entregar, i fas una lleugera inclinació cap endavant, una reverència. I per rebre-la exactament el mateix, amb les dues mans o amb la mà subjectant el canell. I llavors retires la targeta un cop la tinguis a la mà, però sempre sense deixar-te anar al canell. Bé, ja hem acabat amb la primera part de salutacions i com fer-ho adequadament, de simplement dir annyeonghaseyo. Com heu vist, dona per tot aquest temps, però recordaré només un tip més, que és una regla no escrita, però que és molt important. Amb els coreans s'ha de mantenir una distància de seguretat per no envair la seva zona de confort, és a dir, 1 metre de seguretat més o menys. Si no, el coreà us farà això. Com us apropeu més del compte. Us ho dic perquè m'ha passat algun cop quan no sabia aquestes normes. I l'últim tip que us donaré ara és: no fa falta parlar molt ni estar molt callat tampoc, per intentar ser educat i intentar no fotre la pota. Només, com a regla general, és dir-vos que si esteu davant de persones més grans que vosaltres, intenteu estar callats i seguir la conversació sense destacar i anar contestant el que us vagi preguntant la persona més gran o d'estatus social més alt que vosaltres. Mentre que si esteu amb amics, ja podeu ser una mica més vosaltres mateixos i deixar-vos anar i anar preguntant i anar explicant coses, etc. Bé, ara ja hem acabat la conversa i tenim que despedir-nos. Bé, bàsicament depèn molt de les circumstàncies. Bàsicament, per exemple, si estem a casa d'un amic i ens han convidat a sopar, quan marxem de la seva casa direm annyeonghi, què sé jo. I les persones que es queden a casa us diran annyeonghi, kaseyo. Kaseyo significaria aneu en pau a les vostres cases, mentre el què sé jo significaria descanseu en pau a casa vostra. Sí que sé que sona molt malament, però realment això seria més o menys la traducció literal en el nostre idioma, en la nostra llengua. I fins aquí el vídeo de com afrontar unes primeres impressions i no liar-la parda ni morir en l'intent. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un bon like. Recordar-vos que em podeu trobar a Twitch, Instagram, Twitter i ens veiem a la pròxima. Annyeonghi, kaseyo!